pista verda, sinó en l'eix de pista, no? Sí. I mirem més temps de panxa. Mirem, pues cua i la lavem. I mirem, vale? En el punt aquell, Aquí se'n va sí, perquè el vent sota l'emporta cap allà. en aquesta alçada sí, tenir de compte. Però és el que em passa a mi, i volia portar-lo cap aquí i trigava molt. Ja intentaré controlar-lo. Sí, no, però el vent estem allà, i aquí no el notem perquè estem arrasadats. Ja. Seu, eh? Ja. Yo la página por